trobem ara aquí al punt més alt del Parc Catalunya, a Sabadell, amb el Joan Boades, que és escriptor i investigador crític en turisme i clima. Ho dic bé, oi? Que ara et presentes a les llistes per la CUP, al Parlament. Des d'aquí dalt, què ens expliques, Joan? Us explico que hi ha una Catalunya possible, que no és aquesta, no és la de verd que creix en els parcs, no és la de la urbanització total, no és de l'oblit de la qualitat de vida, sinó que si donem suport a la CUP i tots els grups ecologistes que lluiten, poden fer d'aquest parc la base del renaixement de la nostra societat, a base de tenir més horts, reforestar tot el que serien les zones perifèriques urbanes i podríem amb això afavorir la pagesia, l'agricultura, que alimentés les nostres escoles, els nostres menjadors escolars, els menjadors de les llars socials. Podrien tenir tots aquests edificis d'aquí, per exemple, com a mostra, solaritzats, a fi de prevenir aquest xoc climàtic que vendrà, i podríem fer de Sabadell i totes les grans ciutats de Catalunya pulmons solars que permetessin resistir aquesta degradació que tenim en aquest moment i aquest xoc climàtic que ve. Estem en temps d'emergència i hem de reaccionar. I nosaltres, des del nostre dia a dia, com podem ajudar a que això es faci eficaç? Hem de passar de la motivació individual a col·lectivament actuar amb força, i això vol dir en aquest moment una irrupció ecologista forta al Parlament a través de la CUP que condicioni qualsevol govern. La prioritat ha de ser això, és a dir, convertir les nostres ciutats, els nostres espais en petits laboratoris del món que necessitem, un món climàticament resistent, amb una pagesia forta i amb un entorn urbà on es pugui respirar.